Nosaltres oferim suport a totes aquelles dones que arriben aquí i ens demanen ajuda. Llavors, a vegades acaben de diagnosticar-les, altres vegades és quan estan ja a dintre del tractament, algunes vegades és quan han acabat amb tot el seu procés i també ens venen llavors a demanar ajuda. Vull dir que no tanquem la porta tampoc mai a qualsevol cosa que algú necessiti, perquè a vegades ens demanen ajuda per la família. Vull dir que el suport també es dona, no? Això és el que procurem. Cada dona és diferent. Nosaltres sempre diem que cada una té una història diferent, no? Perquè cada dona és una història. Quan et diagnostiquen que tens un càncer, i no té per què ser només de mama, pot ser qualsevol tipus de càncer, el primer que un pensa és que es morirà. Encara pensem que del càncer et pots morir, que és veritat també, però no és com era abans, no? I la supervivència és alta amb càncer de mama. Clar, al començament ho passes malament pensant em moriré, però ho vas paint a poc i llavors dius, bueno, ja sé que el tractament em anirà bé, m'han dit que d'aquesta ens en sortirem. Però llavors comences a pensar, i a mi per què m'ha passat això? I doncs penses mil coses, què he fet malament? Per què m'he portat malament? I dius, però si tu no tens la culpa, no? Però tu t'ho creus. Costa una mica, que a vegades aquí això es treballa bastant amb la psicòloga que tenim i tal, no? Llavors quan ja estan com més tranquil·les comencen a tenir la por per la família, què els hi passarà als meus fills, i si jo no hi soc, o si jo no em passa qualsevol cosa. Llavors es pateix molt per la família, sobretot si tens nens, o pels pares. Això és molt important. Clar, emocionalment ho passes malament, perquè les quimioteràpies ara han canviat molt, però tot i així et deixen bastant atropellat. Per tant, ho passes malament, però sí que tenim la sort de comptar amb una psicooncòloga que és la que se n'ocupa de treballar les emocions. Però no totes les persones responen igual. Hi ha noies que, sobretot les noies joves, que moltes canvien el seu estil de vida i la seva manera de treballar, moltes ho han fet. Quan són més grans potser no tens aquesta força per dir ara canviaré una mica la meva vida, aniré a viure a un altre lloc o em dedicaré a una altra cosa, ja ets més gran, però sí que ho veiem això. És com dir, fins ara he viscut d'una manera que potser no era la més adequada, doncs ara vull viure més sanament, no? Sí que ho veiem això, un abans i un després. També aprens a viure el dia a dia i a disfrutar-lo, perquè dius, fixa't el que em perdia jo i estic viva, no? Són maneres, sí.